Nosaltres estem com a Esquerra Republicana de Catalunya molt molt satisfets dels resultats obtinguts en aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, aquí a la nostra ciutat de Molins de Rei. Hem doblat resultats des de les últimes eleccions que vam tenir al Parlament de Catalunya. Creiem que seguim sent una població des del Baix Llobregat atípica, però cada vegada menys. L'exemple el tenim a Sant Vicenç dels Horts. Per tant, entenem que aquí a Molins de Rei la gent ha entès el nostre projecte, no només un projecte independentista, sinó un projecte que també té en compte la justícia social que tots volem per un nou país. En clau nacional, sincerament, no esperàvem ser la segona força política al Parlament de Catalunya. Era més una voluntat, un desig, que no pas una realitat que creiem que estava al nostre abast. No esperàvem una baixada també de Convergència i Unió. En aquest sentit, creiem que Esquerra Republicana s'ha pogut beneficiar d'aquest projecte que en principi liderava només Artur Mas i que els catalans i catalanes han entès que no pot ser només fruit d'un sol partit polític.